What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, hide it. All I need is my brother. I say I'm gonna get high. Oh yeah. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone? No, no. Mr. Telegrafiet està jugant-se la vida per el programa, està arriscant-se sobremanera per a portar-los a les seves cases els documents més insòlits i més interessants de l'Escola Politècnica Superior de Gandia. Anem a fer la nostra secció de fotografia. Hola, bon dia. Primera pregunta. ¿Qué le agrada més, estar en esta caïra o en esta caïra? ¿Quin ordenador le agrada més, este o aquell? Este mundo ya como ¿Playa o montaña? montaña. ¿En tu casa o en la mía? En las dos, si quieres. Hola, ¿la mujer de mi vida? ¿Me doneu un pescado cada uno? Uno ahí. Va, en serio, va. No, a lo mejor no, la tele es lo que tiene. No puedes. Cago en la mar, yo sí que no puedo vivir sin ti. ¿Qué tal? Bien. Oye, no sereu vosaltres alienígenes que estem buscant, no? Mira la cara, tan guapa, i que veig en aquests ulls blaus tan bonics que té. Aguanta esto, un momento. Són tan interessants el programa Telegrafies. Atenció, perquè el senyor Orengo va a posar-nos un pin de... Ahora sí. Increïble. Una foto. Molt bé. Atenció, perquè Leandro va a posar-nos un pin. Mira que et judo. Moltes gràcies, Leandro. Una foto. Molt bé. Un programa de la tele de Gandia es un programa de humor. ¿Pero salgo en la tele? Saldría en la tele un poquito. Somos de aquí de la universidad, son prácticas que hacemos. ¿Pero cuándo salgo en la tele? Soc un raper de l'EPSG, estic així perquè no està Mr. Teché. Benvinguts a la secció jardigrafia. Per el jardí. Estic sembrat. La il·lusió de la meva vida és tocar un botó i que passe algo. Puc tocar un botó i que passe algo? Toques ahí, això se farà negre. El camp 3. El que vulguis. Vaig a tocar així, a veure si realment es fa negre.